aconseguim la fusta, que hem dit que la fusta hauria de ser dura, que hauria de ser resistent, i per la part de dalt hauria de ser més lleugera. Aquí veríem que plantaríem la quilla i la quilla vindria acompanyada de la roda. Ficaríem el pal mitjà o sobre quilla, que aniria damunt de la quilla. Aquí veríem els escàlems, que tot junt són les costelles d'una embarcació. Els contovals serien els pals travessers que a la segona foto veríem els contovals. I quan tenim la nivellada ja comencem a encintar l'embarcació i col·loquem les taules del folre. Seguiríem col·locant els claus i les lates i començaríem a enforrar la coberta i col·locaríem els escàlems superiors, que posaríem els cintons a l'orla després, i la seguiríem forrant per l'interior i col·locant embons i palflons. Una vista des de popa i una des de proa. És l'embarcació que es va fer a l'escola taller. Tindríem l'argot del mestre d'Aixa, allà adjuntat, trobo que 10 paraules o així, des que utilitzaven els mestres d'Aixa, i el que seria un calafat, veiem que és un tros de barra de ferro afogat en un dels caps i amb cabota per l'altre, que l'utilitzaven els calafatadors o calafat a l'estopa a les juntures d'una nau. El calafatador és la persona que té per ofici calafat a les naus, i calafatar és tapar les juntures d'un recipient de les taules d'una nau perquè no entri l'aigua. Una drassana és el lloc on es construeixen les embarcacions o també se preparen, i encintar és posar un buc les cintes dels costats. Un codast és una peça de fusta dreta que hi ha a popa i a l'extrem darrere de la quilla on se fixa el timó, i en el cas d'un bot mai en un llaüt, perquè allò on s'anomena roda de popa. El folre són el conjunt de taules que van clavades a les quadernes per part exterior i formen el cos d'un buc d'embarcació. Tindríem l'orla, que és la part del buc d'una embarcació que té per sobre de la coberta i forma part de l'obra morta. Un escàlem són dues fustes fixes a la tapa d'una regata en una distància suficient perquè entriguin els rems sense ballar. I un mestre d'aixa és un artesà que construeix i repara embarcacions de fusta. La conclusió és que jo al principi, quan m'hi van proposar a casa de fer els mestres d'aixa, no sabia què eren. Sí que ho havia sentit, però no em feia molta il·lusió perquè pensava que no podria treure molt de suc. Però després, pues, amb l'ajuda de ma tia i ma mare, vaig veure que podria suposar un bon treball, que vam anar voltant per les diferents famílies que tindríem a Sant Carles de la Ràpita de les drassanes, i vam començar fent entrevistes, vam treure informació, vaig anar a l'Ajuntament a buscar diferents informacions que em poguessin suposar una facilitació pel treball, i bueno, vaig veure que el treball podia tirar avant i vaig seguir avant, perquè la meva família, doncs, bueno, les dues famílies sempre han estat relacionades en el món marítim, i vaig veure que la cosa anava i vaig decidir endinsar-me als mestres d'aixa, perquè vaig veure també que suposava que, com a mi la història m'agrada, el que passa que no m'agrada estudiar, doncs vaig veure que podia treure molt de suc. Així que en Josep Pitar vaig anar quedant i em va ensenyar la història de Martí l'Humà, com va fondejar, del pantà i tot això. I bueno, pues, que la història local estaria bé que tothom n'aprenguéssim, perquè considero que si vivim aquí a la Ràpita hi ha moltes coses que ningú sabem i s'haurien d'aprendre, perquè el dia de demà sempre és bonic aprendre coses del nostre poble. I bueno, m'agradaria agrair-ho a tots els que m'han ajudat, que doncs, són ma mare, la meva família, les famílies de les embarcacions, a Josep Pitar, que no pot estar, i Toni Cartes, capsa, que tampoc ha estat, i bueno, poca cosa més. Espero que
al meu tutor, el meu tutor, que em portava recte, però bueno. Ara vos adjuntaré tres fotos de Sant Carles de Ràpita als anys 80. No sé si se veu bé, però bueno. El llibre n'hi ha més, tranquils. Però bueno, aquí veiem que és la varada d'una embarcació. I ja està. Espero que us hagi agradat la meva presentació.